una nova causa política, per això avui, al costat dels síndics electorals, al costat d'aquests acadèmics, al costat d'aquests professors d'universitat, que l'únic que van fer va ser permetre que la ciutadania del nostre país es pogués expressar, pogués exercir el seu dret a l'autodeterminació, pensés el que pensés. Manifestar el compromís de la comunitat acadèmica amb la defensa dels acadèmics implicats en la seva feina i els seus afers. He vingut aquí com un professor d'universitat, com un acadèmic, a donar suport a tots els síndics i a subratllar l'absurd d'aquesta imputació. Defensar la postura dels nostres professors que van actuar d'una forma legítima. L'única solució, evidentment, és una amnistia i que l'única solució és que els ciutadans d'aquest país puguem expressar-nos lliurement a les urnes, puguem defensar, exercir el nostre dret a l'autodeterminació.